Tomàs, estem aquí i ben acompanyats perquè s'acaben d'entregar els diplomes a l'ajuda que fan una colla, jo dic colla de gent, colla d'empostins per amor a l'arte, per ajudar a tots els actes que fan aquí, ja només fires, sinó a totes les activitats que fan durant tot l'any, en posta. I per això tenim a la directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, Anabel Marcos. Bon dia, Anabel. Hola, molt bon dia. També tenim el regidor de Governació de l'Ajuntament d'Amposta. Espera, que m'estan agafant el cable, no preocupis, coses del directe. A Miquel Subirats, bon dia, Miquel. Hola, bon dia. I també a Francisco Viol, el CAP, el representant de Protecció Civil d'aquí d'Amposta. Correcte, hola, molt bon dia. Fa pràcticament, Tomàs, s'han entregat aquests diplomes merescudíssims, no, Anabel? I tant, molt, molt, molt merescuts. Jo els he dit que la feina que fan és una feina que no té fronteres, que està molt ben reconeguda per la societat, que han de continuar fent-la així. Jo els encoratjo i sobretot m'he posat a la seva disposició tant de Protecció Civil com de la policia local, com les coses de seguretat i emergències d'aquí Amposta, com a ampostina que sóc i responsable de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Ho sap bé Miquel, el regidor de Governació, i és una feina que hem de fer tots plegats. Una feina no remunerada, que això també s'ha de dir clar. No remunerada, i sempre ho dic, a vegades ens demanen peticions, el mínim de vehicles, d'indumentària, i dic, ostres, que pel treball que feu demaneu molt poc. Sempre dic que si no fos per ells, la majoria d'actes que es fan a Amposta no es podrien realitzar, perquè de la seva forma interessada ens permet tirar endavant moltes coses que sense ells seria molt difícil portar a terme. Francisco, i per què no demaneu res? Perquè déu-n'hi-do quantes hores li esteu aplicant ara només a fires? L'horari d'obertura, normalment quedem a les 10 del matí, una horeta abans, per a poder reunir-nos tots, planejar el dia a dia, a l'hora del que pugui sortir a donar el servei, i ens quedem fins al final. Són 12 hores com a mínim. Sí, sí. Gratis. Perdona, perquè som molt català, jo, saps? També n'he sentit. Gratis i inclús per amor a l'arte. I per què? Per què decidiu treballar en aquest tipus d'events per amor a l'arte, com diu el regidor, només demanant trajes, cotxes? Per què demaneu tan poc? A veure, simplement el que nosaltres demanem són les necessitats. Sobre les necessitats, allò nosaltres intentem demanar. Que es pot aconseguir bé, si no, doncs intentarem anar peleant fins que es pugui aconseguir. Aconseguir coses que nosaltres necessitem tampoc és gens fàcil, perquè un vehicle, per exemple, no val 4 duros. O sigui, doncs s'han de fer uns passos, s'ha de fer els pressupostos que puguin haure, i una volta aconseguit, doncs bueno, anirem per una altra cosa. Quanta gent s'ha hagut notat a la Protecció Civil? Més o menys sobre uns 35 voluntaris. Sobre uns 35, clar, doncs, cada un ve quan pot també, no es pot obligar a dir tu has de vindre a totes les fires. És el nostre temps lliure que disposem també, a veure, tenim vida pròpia, família. Gràcies a ells això és molt que també ens diguin aneu i col·laboreu en el poble. Ah, perquè, Anabel, són persones que no són ni policies, no són gent que tinguin un diploma com en quant a seguretat, però que estan fent aquesta tasca quasi pareguda. Bueno, sí, realment sí que tenen un diploma. Avui tenen el diploma pel que han fet, clar. Des de l'Institut de Seguretat Pública se plantegen cursos per a voluntaris de Protecció Civil per a poder desenvolupar la seva tasca millor. Però a més d'això, el que sí que estem potenciant moltíssim, ja es va començar, però jo en aquesta faceta sí que ho vull fer, és la formació al territori. La formació al territori perquè estem parlant d'això, de persones voluntàries que ho fan gratuïtament i a més que el que no podem fer és que tinguin una sèrie de despeses d'una tasca que després han de desenvolupar. Per tant, per a mi la formació a territori és fonamental i per això us ho he dit que el que han de fer és continuar treballant pel territori, per Amposta i en tota la seguretat de que des de l'Institut us ho donem el seu reconeixement com a caps i com a Protecció Civil, però a més també la possibilitat de no tenir que fer desplaçaments a Mollet i poder-los fer aquí a territori. I Miquel, com a regidor, no sé si ha passat alguna vegada, sé que potser t'estic ficant ara en un aprieto, donar-los una mena de remuneració, no només un diploma, sinó... Francisco ja m'està dient que no, i vosaltres no voleu. És que, a veure, nosaltres ja ho tenim, la paraula voluntari. Nosaltres entenem que la paraula voluntari és ja rebre, o sigui, tu fas alguna cosa sense rebre res a canvi. Nosaltres ja ho tenim assumit, això. Que això diu molt de vosaltres. Ho esteu fent ja per amor a l'arte, no per una remuneració pròpia ni res.
Però jo insisteixo, no sé si l'Ajuntament té algú pensat, almenys com una cistella o algo. Com se sol dir, si busquéssim al diccionari la paraula altruista, segurament sortiria gent de Protecció Civil. Sempre que hem parlat de temes que necessiten, mai pensen en algo econòmic a nivell personal o que se'ls pugui donar algo a ells directament. Simplement pensen en algo per l'associació. Millora de vehicles, millora de material, millora del que sigui, però sempre que reverteixi en ells i de forma correlativa reverteixi en el poble. Francisco, potser hi ha molta gent que ens està mirant al YouTube o ens estan escoltant ara mateix a la ràdio, gent amb postina que diu, mira, m'està agradant això de ser Protecció Civil, què haurien de fer, on s'haurien d'apuntar, on haurien d'adreçar-se? Més que res, anar a la policia local o entrar a la pàgina de l'Ajuntament, allí posa les pautes, però més que res anar a la policia local, dir que estan interessats en formar part de la nostra associació i llavors ells ja els donarien el telèfon de contacte i nosaltres ja pues, quedaríem amb la persona interessada, l'explicaríem més ja detalladament el que nosaltres fem i el que ha de portar i llavors ja seguir les pautes que han de seguir habitualment. Doncs bé, gent que ara suposo que venen èpoques dures per vosaltres, perquè venen Nadal, Reis, Pare Noel, sí. Molta feina. La veritat, per nosaltres quan ve el boom de feina és més de cara a les bones hores, de cara a l'estiu. Ara per nosaltres és una temporada light. Sí que ara estem en fires, són 4 dies, són moltes hores, però relativament en comparació de l'estiu és la mar de tranquil. Penseu que Amposta és una ciutat molt esportiva i el 95% dels actes esportius està a Protecció Civil col·laborant. Per tant, setmana rere setmana tenen actes i tenen històries per col·laborar. Doncs ens quedem amb aquesta paraula, voluntaris, amb molt arte, voler que les coses d'Amposta funcionin bé. Moltes gràcies tant a Anabel, a Miquel i a Francisco i a tot l'equip avui, sobretot a tot l'equip de Protecció Civil d'Amposta. Passem a la connexió amb tu, Tomàs.